Des de Castellón Moviment hem assumit el compromís de la transparència com un dels eixos fonamentals de la nostra política. Transparència i control dels nostres càrrecs públics, per tal que siguin fidels al nostre programa municipalista i a les decisions que en cada moment prengui l'Assemblea. Per això hem aprovat un reglament que regularà el procés de revocació d'aquells càrrecs que incomplisquen el compromís adquirit amb la ciutadania de Castelló. Els nostres candidates i candidats hauran de signar, abans de presentar la llista, un document on posen el seu càrrec a disposició de l'Assemblea. Establim així un mecanisme més de control sobre les futures regidores i regidors, perquè no oblidem què espera la gent de Castelló que ens presentarem a les eleccions i és fidels al